Hola, em dic Vinyet, soc joguinòloga de la botiga de Bacus Vilanova i avui jugarem al Welcome. Els components del joc són aquest bloc de fulles, les cartes per jugar, les cartes de missió, que són aleatòries a cada ronda, i unes fulles de xuletes. Per jugar es fan 3 piles de 27 cartes cada pila i es trien de cada número, del número 1, del número 2 i del número 3, una de les cartes per començar la partida. És de manera aleatòria. Aquesta i aquesta. I la resta es guarden. A les fulles veureu 3 carrers per posar números. Els números sempre s'han de col·locar, o sigui, s'han d'escriure, de manera ascendent. Per tant, si jo aquí col·loco un 2, aquí sempre he de col·locar o un 3, o 4, 5, 6, 7. No puc col·locar un 7 i a continuació un 5. Sempre han d'anar per ordre ascendent, els números. No cal que siguin correlatius. Han de ser ascendents. A cada torn podràs triar un d'aquests 3 números i col·locar-lo al carrer que tu vulguis. Sempre i quan tenim present els símbols. Anem a explicar què significa cada símbol. L'objectiu del joc és guanyar més punts que l'altre. Per exemple, si utilitzo el símbol de la piscina, hauré de col·locar el número 8. Vale? Si jo col·loco el número 8 a un espai on hi hagi piscina, automàticament ratllo aquest 0 i guanyaré 3 punts. Quan l'altre jugador també ha escollit el seu número, es gira i es fa una altra ronda. Un altre símbol semblant a la piscina és aquest, que és el parc. Si jo col·loco el número 5, que és un parc, a qualsevol dels 3 carrers, per exemple, col·loco aquí, ratllo aquest. El següent símbol que explicaré és aquest, treballador d'obres. Això significa que puc col·locar el número 13, però també podria col·locar el 14, el 15, el 12 i l'11. Un 15. I quan col·loques aquesta carta, ratlles aquí. L'altre símbol que ara explicaré és la tanca. La tanca s'utilitza, col·loco el número que pertany, el número, en aquest cas és l'1, que l'1 és interessant col·locar-lo a l'inici de qualsevol carrer, i ara puc col·locar la tanca entre els carrers que jo vulgui. Per exemple, ho col·loco aquí. A l'inici i al final no cal posar tanca, ja queda tancat. Per què es col·loquen les tanques? Perquè hi ha les cartes de missió. Aquesta, aquesta i aquesta. Jo puc triar quina carta de missió puc anar fent. Doncs, per exemple, aquesta, com té 4 i té 3 uns, jo he decidit tancar aquest un. Per tant, ja tindria un fet. En el moment que jo acabi aquesta carta, si acabo la primera, m'emportaria els 9 punts. I ho col·locaria aquí, dins del número 2, 9 punts. Si per contra ja l'han fet, m'emportaria 5 punts. Només 2 jugadors poden fer cada carta de missió. L'altre símbol que us vull ensenyar és aquest, que és l'inversió. Si jo col·loco el número 11, per exemple aquí, puc tatxar d'aquí les tanques que jo crec que faré. Per exemple, com jo intentaré fer la de 4, la de 1, 1 i 1, m'interessa tenir ratllada les tanques d'1 i tatxaré aquí. Això al final de la partida em donarà punts, perquè és un multiplicador de tanques. L'altre símbol que us ensenyaré és el bis.
hauré de col·locar aquest 11 i el bis es pot col·locar al costat d'un altre 11, sempre i quan posis bis. El problema és que el bis té una penalització. Aquí això és vermell, per tant això te restarà punts al final de la partida. I hauràs de ratllar un. Per tant, jo tindré un menys un punt al final de la partida. La partida s'acaba en el moment que algú ha fet les 3 cartes de missió o ja no queden caselles a cap carrer buides o algú ha fallat 3 vegades. En el moment en què jo no puc col·locar cap número dels que surten aquí, automàticament he de tatxar aquí. Per tant, al moment que tatxo 3 vegades, em restaran 5 punts i ja no tinc res a fer. I s'acaba la partida. Com es sumen els punts? Primer es sumen els punts de missió que hagi aconseguit. Després apuntarem el número de jardins. En aquest cas és un 2, un 4 i un 8. 2, 4 i 8. Aquí sumaríem l'última piscina que he tatxat, que serien 17. En aquest cas, qui tingui més tatxades s'emporta més punts. S'emportaria 7 punts, qui tingui menys tatxades 4 i el tercer 1. En aquest cas jo sí, la que tinc més, 7. Això es va multiplicant. Si jo tinc una tanca d'un número només, ho multiplico per 3, per això tinc 3. Si tingués 2, serien 2 per 3, si tingués 3, 3 per 3, i així successivament amb els números que tingui tatxats. Aquest restaria el meu punt i aquí restaria 5. I el resultat final són 89. Qui tingui el número més alt guanya la partida. El Welcome és un joc, un roll and write, amb el que podràs jugar tant sol com acompanyat, amb família i amb amics. És un dels meus últims descobriments i la veritat és que és molt, molt, molt divertit i addictiu.